el que hem intentat és fer adequar el que era el centre de comunicació i control, donant-li l'amplitud, la màxima que s'ha pogut, donat les restriccions d'espai que teníem a l'edifici. S'ha intentat organitzar aquest espai de manera que sigui més funcional a l'hora de treballar i a tot això cobrint unes necessitats imperioses de cara al personal, sobretot, que treballa en el centre de comunicació, donat que les instal·lacions ja tenien molts anys. Hem remodelat per a poder millorar les condicions laborals i l'espai on treballen aquests bombers i bomberes, perquè sí que és cert que és un espai que transitoriament estarem així per un temps, mentre que el projecte de l'obra nova, del nou centre, la nova central en Burjassot es du endavant, la veritat és que feia falta adequar-ho, sobretot per millorar un poquet l'espai, fer-lo un poquet més ampli i millorar les zones comuns, els aseos, la cuina, les zones de descans, les millores en el centre de treball milloren també les seves condicions laborals.